Senyor Panyella. Nosaltres, seguint l'argumentari que ja vam exposar el juliol, no hi podem votar a favor perquè no estem d'acord amb el que dèiem, no? Entre la dicotomia del principi de transparència i el secret empresarial, però dit això ens agradaria escarbar una miqueta més perquè podem recordar que fa uns mesos es van proposar dues figures, una de control del funcionament de l'empresa i una altra que hauria de vetllar pel compliment de les condicions laborals del personal. Aquesta última se'ns va dir que s'assumiria des del personal de l'Ajuntament. Ens agradaria saber quines tasques està realitzant aquesta figura a dia d'avui, malgrat entenem que malgrat hi hagi hagut aquests aixecaments de vistes i de més, no implica que el personal aquest de l'Ajuntament estigui treballant. I no ho diem per dir o per tocar el crostó com sol fer la Crida, sinó que s'ha produït un fet que malauradament no és el primer cop que es produeix dins de l'entorn laboral de SECE i que a nosaltres ens continua posant els pèls de punta, i és que al mes de juliol hi va haver el judici d'aquella persona acomiadada al 2015 que vam dur aquí a ple, que va ser una persona que es va acomiadar quan es reincorporava d'una baixa entre aquesta persona doncs i SECE. Era un acomiadament que perseguia, l'única voluntat era perseguir el sindicalisme actiu d'aquesta persona en concret. Aquest judici es va produir i en aquest judici va assistir un testimoni que ens agradaria puntualitzar que aquest testimoni no estava sindicat, però aquest testimoni va explicar al jutge que totes les condicions laborals de l'empresa i el tracte o el maltracte que l'empresa SECE té cap a altres persones que hi treballen, no? Llavors acaba el judici i comencen les vacances, i quan acaben les vacances també casualment acaba el contracte del treballador que havia fet de testimoni al judici, i el contracte no acaba perquè acabava, sinó el contracte acaba perquè l'acomiaden. És a dir, un cop més ens trobem amb la persecució d'aquella persona que dins d'un entorn laboral denuncia una sèrie de condicions. Des de Crida aquest fet ens continua posant els pèls de punta i aprofitem que s'havia instat des d'aquest plenari a que hi hagués una persona que controlés la dinàmica laboral de l'empresa per preguntar si aquesta persona està actuant o no, i ens agradaria també que es comenci a posar la lupa a aquelles empreses que cobren del nostre Ajuntament i es dediquen a extorsionar treballadors i treballadores i alhora presten un servei ineficient. I votarem en contra com hi vam votar al ple passat. Senyor Sobirà. Bé, l'empresa s'ha començat a moure, ja tenim l'enginyer que ens farà el seguiment de l'obra, que s'està fent ara justament per contractar coses tècniques de lluminària, de volums, de poder-ho subministrar al moment que toqui, de la intensitat, bé, de característiques tècniques, i tot el tema d'aquest dels treballadors. Aquesta setmana ja ens van passar el llistat de treballadors i quins d'això hi haurien, hi ha una persona a l'Ajuntament que s'estan cuidant. Ens hauríem d'haver trobat ja aquesta setmana amb tot el tema aquest de personal i per com ho canalitzem i com farem el seguiment de tot el que vam quedar. No s'ha pogut fer aquesta setmana, segurament la setmana que ve quedarem, per ja canalitzar-ho, per ja començar des d'ara a tenir tota la informació aquesta, que no ens arribin informacions de per aquí i de per allà. I bé, tot el que es va poder fer sindicalment amb aquest tema es va fer. Ja tenim el treballador completament integrat a la brigada municipal, aquell treballador que l'Ajuntament havia anat a parar a SECE i ara al canviar el contracte ha tornat a treballar i està treballant un altre, l'hem recuperat, es torna a estar a la brigada municipal, aquest treballador, i els altres doncs ja tenim, repeteixo, el llistat de persones que haurien d'haver-hi i ens posem a la feina ara, perquè just ara al setembre hem arrencat amb aquest tema. Per qualsevol informació ho seguirem i no sé, poden fer propostes fins i tot de seguiment. Digue. Senyor Panyella. Molt breu, que els hi proposem que no comencin des d'ara, sinó que comencin amb una mica de visió retroactiva, diguéssim, i que posin la lupa en aquest cas, que des del nostre punt de vista és bastant esperpèntic, i que analitzin això.